Aprofitant el reixiu, la saó, la humitat de les terres que volten els rius, rierols, sequials, barrancs i demés cursos fluvials i fent de sotabosc a les xoperes, xopaes i sargueres apareixen les delicioses i mulludes praderies de ribera, les quals estan dominades principalment per grams o gramínies, com és el cas de la segadissa, l'esbelatge o el fenàs. També, a banda del joncar, tan típic, apareixen meravelles florístiques tan remarcables com la guixa borda o pèsol bord, la coa de cavall, una planta antiquíssima de moltes virtuts medicinals, o també ens pot sorprendre la dorada curiositat botànica de la clora o Blastonia perfoliata, o plantes farratgeres tan interessants i tan importants com la vessa borda o vícia sativa o el mateix melilot, que a banda de ser una estupenda planta de donar de menjar als animals, té múltiples virtuts medicinals. Així també podem trobar plantes comestibles tan interessants com la llengua de bou, la Picris equioides o la calcida blanca, alçant el seu cap sobre el toll de l'herbam. I, enlairant-se sobre el fullam de la segadissa, apareix una planta decorativa tan important com el gladiol salvatge, conegut popularment per espadella, per la forma que tenen les seues fulles. I també ens pot meravellar la presència d'un rodalet d'orquídies, en aquest cas d'abelleres, que amb els seus colorits, les seues textures i les seues aromes porten al punt més alt la imaginació del món de les plantes. I sense voler esgotar les possibilitats ecològiques, estètiques, recreatives i medicinals d'un prat fluvial, podem trobar encara plantes medicinalment tan remarcables com la verbena o la grimònia. Aquesta planta que s'anomena popularment gramònica i també herba del mal estrany, perquè amb ella curaven les pulmonies i les bronquitis més empedreïdes. Aquestes fulles fan una aulla ideal per a fer gargarismes en cas d'infeccions de la boca, de la gola i, sobretot, les afonies. Antany, en èpoques de més penúria i de més escassetat, els homes tenien com el millor substitut del tabac la fulla de la gramònica.